Bé, bon dia a tots i a totes i sou els valents i valentes que us quedeu fins al final, eh? Per tant, ja intentarem fer-ho bé perquè no us avorriu. Val? Bé, ens toca una mica tancar la jornada, no? S'han dit moltes coses, hem après moltes coses. Jo voldria començar mencionant el llibre Si se juega, de Manu Sánchez, que ens recorda una mica el decàleg que es van fer fa uns anys a Barcelona, junt amb l'editorial De Vir, que si no la coneixeu, l'editorial De Vir és una de les editorials de molt dels jocs que a l'escola ens agrada jugar, juguem i aprenem. Val? I una mica ens diuen, el joc és cultura, el joc és criteri, el joc és diversió, el joc és repte, és igualtat, és experimentació, és comprensió, és sociabilitat, el joc és coneixement i el joc és llibertat. Però el joc no només és això, són habilitats de la vida, ens ho ha dit en Toni i ens ho han explicat també els nens i nenes de l'escola. L'OMS, a l'any 1993, va fer una llista de 10 habilitats de la vida que estan íntimament relacionades amb el joc, que són l'autoconeixement, l'empatia, la comunicació afectiva o assertiva, les relacions interpersonals, la presa de decisions, la solució de problemes i conflictes, el pensament creatiu, el pensament crític i com controlem les emocions i la tensió i l'estrès. Avui teniu el plaer de tenir entre nosaltres representants del món educatiu i de la cultura que ens explicaran en primera persona si realment el joc és tot això i, per tant, quins són els beneficis d'utilitzar el joc com a eina de treball a les escoles. Ells són la Mireia Guillaumes, mestra de l'Escola Solivent, qui fa servir el joc com una eina d'aprenentatge. Al seu costat tenim l'Aina Montcanut, que és una alumna de segon de l'Escola Solivent que li encanta conèixer jocs nous i enfrontar-se a nous reptes. I al seu costat tenim l'Àxel, que és alumna de tercer de l'Escola Solivent i li encanta aprendre mentre es diverteix i superar-se ell mateix. Al meu costat tinc en Sergi Toboso, membre de l'Associació Cultural Oci Ficció, i es defineix com a treki, wari, hobbyam, gator, friki i moltes coses més. En tot cas, aquí et direm Sergi. El podem trobar al canal de YouTube Coses de Star Trek. Al seu costat tenim a la Felipa, que és psicopedagoga del Servei Educatiu de l'Alt Empordà. I al seu costat tenim en Carles Figuera, que és com a representant de les famílies de l'Escola de les Mèlies, a qui li agrada molt jugar. Sí? Dit això, començarem per tu, Sergi. No? Sabem que et consideres un friki, ens ha quedat bastant clar, en Toni t'ho ha dit unes quantes vegades. Sí. Val? Sobretot els jocs de rol, i aquest potser és un món que dins dels jocs de taula encara el tenim una mica més desconegut. No? Ens ajudes una mica a descobrir aquest món perquè encara no els coneixem prou? Molt bé, bueno, gràcies per muntar això, no només la Vila Educadora, sinó Vila Educadora parlant dels jocs de taula. Jo crec que la resposta és sí, eduquen, entre d'altres coses. I jo venia aquí amb l'objectiu, m'agrada que em facis la pregunta, a trencar una llança a favor del joc de rol, perquè el joc de rol, per qui no el conegui, és, ho defineixo, jo, qui em fa la pregunta, jo sempre ho defineixo a quan de petits jugàvem a policies i a lladres en el pati del col·le, i de gran, no ficaré un exemple perquè hi ha nens petits, vale? Però el joc de rol és jugar a interpretar que ets una altra persona i que vius mil i una aventures diferents a les que viuries de forma normal. És tan tonto com jugar aquí sobre inventant-nos una història entre tots, vale? De que un continuï la història de l'altre, o tan complicat i com ens deia en Toni ficant el focus, jugar amb una taula, que tothom té la seva fitxa, el seu personatge, amb les seves habilitats físiques, mentals, socials, inventari, armament, etc etc. I hi ha un màster que fa de director de joc, igual que un director de cinema, que ens posa, com un guionista, ens posa en una situació, doncs mira, has anat al banc a fer un ingrés i casualment hi ha un robatori, no? Què fas? No? Com actueu? No? I a partir d'aquí tots els jugadors interpretant els seus personatges, que jo puc ser molt tímid o puc tenir molta fòbia a alguna cosa i em faig un personatge expressament, no? Perquè superi aquesta fòbia. No? Vull dir, el joc de rol serveix per fer equip,
per, si hi ha persones tímides que perdin aquesta timidesa, perquè no sóc jo, Sergi, qui juga, sóc jo, el nom que vulgueu posar-me, el bàrbar, el més valent del món, etc. I llavors les meves pors personals queden fora i entren en joc les meves habilitats inventives que jo m'he creat sobre el meu personatge. I bueno, jo us recomano que el proveu. Vull dir, des de l'associació Cificció estem... Vale, fem jornades aquí mateix a les Mèlies, vull dir, estem oberts a anar a qualsevol puesto a portar jocs de rol que hi ha des de medievals, futurístics, més realistes, més tipus Lovecraft, ara que està molt de moda el tema de Lovecraft i Cthulhu, també hi ha més de misteri, més, bueno, hi ha de tot, vull dir, proveu el joc de rol. Molt bé, Sergi, a veure si ens has convençut i sumem més friquis en els jocs de rol. Llavors, Felipa, com has sigut pedagoga, dones suport al professorat i als centres educatius, sobretot en la resposta educativa de la diversitat de l'alumnat, no? I en aquells alumnes que presenten més necessitats educatives especials, igual com les famílies, no? Creus que els jocs de taula són una bona eina de treball per atendre aquestes necessitats? A veure, com ja ha comentat, no, el ponent anterior, a veure, hem de tenir clar que quan juguem ens motivem i segreguem la dopamina que ha comentat, no? Que clar que sí que és bo perquè aquí potser estem parlant d'un tema més lúdic, no? Però aquesta dopamina el que fa és que a nivell mental ens reforça les estructures mentals que tenim. Val? Vull dir que clar, jo és una part una mica més, i que aquestes estructures mentals en què ens afavoreix el joc? El joc ens afavoreix això, no? Doncs que estem contents, i aquestes estructures serien, podem emmagatzemar més bé tota la informació que anem aprenent, tot el que aprenem, és més fàcil d'emmagatzemar-ho si hi ha aquesta dopamina. També tenim més flexibilitat mental. Això ens fa doncs, que els aprenentatges, no? Doncs allò que els nens diuen, és que no puc, no puc, si sóc més flexible mentalment, llavors podré assumir altres reptes. Val? Podré, tot allò que diem, les funcions executives, no? L'organització, la planificació, tot això ens ho afavoreix, això, aquesta segregació de dopamina. Llavors, és evidentment que per tots els alumnes, no els que els costa, sinó per tothom, és bo el joc, no? I és veritat doncs, que, sobretot més a primària, sí que està molt instaurat i cada vegada més també a secundària perquè s'ha vist aquests beneficis. No? Uns beneficis que fan que tot allò que aprenem, perquè hem de, és veritat que el joc en un entorn de lleure doncs, ha de ser només diversió, però és clar quan estem en un centre educatiu, el joc, a més de divertir-nos, hem d'aprendre. Tenim uns continguts a aprendre, no? Llavors no podem deslligar-ho. Llavors aquest joc ens facilita totes aquestes funcions executives i emmagatzematge i memòria a curt termini que ens facilita doncs, que anem aprenent i anem superant aquelles continguts que hem d'anar assimilant com a alumnes en els centres. Per tant, Mireia, com a mestra, no? La Felipa ens diu que aquests jocs ens ajuden a treballar tots aquests continguts. Clar, nosaltres com a mestres seguim un currículum que ens diu quins són els objectius, no? Que hem d'aconseguir. Tu creus que els jocs de taula és una eina que ens ajuden a aconseguir aquests objectius que venen marcats pel currículum? Jo crec que sí. Nosaltres a l'aula, bé, a l'escola en general, tots seguim el currículum. I llavors, a partir d'aquí, per fer-ho d'una manera més dinàmica i que els alumnes tinguin més ganes i estiguin més motivats, doncs utilitzem l'eina d'aprenentatge al joc. Llavors, per exemple, a l'Adron Torpón treballes la centena, la desena, la unitat, a partir del Banana Game doncs, treballes tota la part de com una sopa de lletres per crear paraules i la veritat és que sí, jo estic totalment a favor. Molt bé. Llavors estem parlant molt aquí en context educatiu, d'escola, de lleure, però les famílies, no? Sabem que és el primer espai educatiu, no? On es comença tota aquesta educació i aprenentatge. Llavors, com a família, a casa jugueu? Com ho feu? En quins moments? I sobretot, com viviu aquestes situacions de joc, no? A casa? Sí, bé, jo a casa m'ha agradat jugar des de sempre, hem jugat molt. I hem intentat que els nens pues, tinguin aquest hàbit. I a casa, quan tenim un moment, sempre intentem jugar, no? Perquè clar, això que deien ells de les escoles i per introduir o per aplicar o per entendre conceptes, però llavors també a casa s'ha de reforçar, no? I no sé, per exemple, quan comencen a sumar, clar, la manera d'aprendre a sumar és fer moltes sumes. Llavors tu pots ficar allà a la taula davant d'un paper amb 100 sumes i que comenci a sumar
o pots agafar un joc de taula que per anar avançant en el joc hagis d'anar sumant i el mateix nen amb aquella mitja hora t'haurà fet, no 100, 200 i no t'haurà ficat cap resistència i haurà estat practicant el que ha estat aprenent a l'escola, haurà estat practicant i haurà interioritzat molt millor. I també, clar, el que deia el ponent, no? Doncs jo crec que és una eina molt útil perquè aprens, durant el joc has de prendre decisions o tens com tres opcions possibles i has de valorar o saber calcular quina opció em surt més beneficiosa. No? I això ho practiques en un joc de taula, però és que t'ho trobaràs a la vida real contínuament. I també volia trencar una llança en favor dels jocs de taula en contra de les pantalles, no sé si estareu d'acord, que sí que és cert que Antoni ho ha dit, no? Que els jocs de la tablet també et generen la dopamina i tal, però jo crec que és una dopamina més gratuïta. No? Amb el joc de taula has de fer un rendiment, has de pensar, hi ha un esforç per aconseguir el resultat, no? del premi. I amb els jocs de les pantalles, bàsicament l'esforç és mínim i la recompensa és immediata. I això jo crec que després fa que, bueno, el que veiem, no? Que la paciència, no? Es torna a les nens molt més impacients i, no sé, jo sí que és jugar igualment, però jo intentaria que juguéssim més amb un joc de taula envoltat de nens, amb cartó i fusta, diguéssim, que no amb una pantalla. Molt bé, jo crec que estem tots i totes d'acord, no? Amb en Carles i llavors Sergi, estirant aquesta llança una mica, sabem que has muntat algunes jornades aquí a Vilafant de jocs de rol i potser adreçats més a un públic més jove i adult que potser avui ens estem oblidant més, no, d'ells. Què diries tu del joc entre joves i adults més enllà de les pantalles? El joc està clar que és una eina educativa. Vale? Vull dir, jo no sóc tan partidari d'eliminar les pantalles, perquè les pantalles també poden ser educatives si el context ens porta cap aquí. Vull dir, Antònia és expert en fer xerrades de gamificació, no només de jocs de taula, i clar, muntar, per exemple, un mini escape room o una gincama a classe on hagin de quedar molt clares les lliçons i utilitzem un mòbil o una data d'un any concret per desbloquejar el mòbil on en el mòbil hi ha pistes per continuar el joc, jugar, les pantalles no són tan dolentes si tenen un objectiu concret. Jocs per petits, perfecte, per jovenets, perfecte, per adolescents és molt difícil que entrin, vale? També gràcies a l'Espai Jove de Vilafant que aposta per acostar els jocs de taula els adolescents que estan amb aquesta edat una mica més revoltosa. És difícil, jo crec que aquest decàleg que ens ha fet en Toni també s'ha d'imprimir, no només per penjar a l'aula, sinó per penjar, el portarem inclús, penso, a les activitats futures, perquè és difícil, es dispersen molt, però bueno, una vegada entren en el joc, els hi fa molta mandra tenir que prestar atenció per entendre les regles, i també tenen el punt aquest de va, tonto, que et toca tu, no, tira, no sé què, o no t'ho pensis tant, o t'has equivocat, etc. Però ja quan fiques una mica d'ordre i entenen el joc i veuen que s'estan divertint, no tant per jugar, sinó pel fet de jugar, perquè al final tant és a que juguin, ja canvien radicalment i es posen. Amb adults, vull dir, encara s'ho està demostrant, vull dir, Antoni ja ho ha dit, vull dir, ens gastem la pasta en un joc, el juguem dues vegades i ja ens estem gastant la pasta en comprar-ne un altre. Però tots són beneficis. No sé si t'he respost. Penso que sí, no? Que ens ha respost. Que m'he enrotllat molt. Llavors, la cosa està clara, hem de potenciar més aquests jocs a joves i adults, no? Una mica. Òbviament. Llavors, això, espais joves, perfecte. Ludoteques que es puguin muntar des del col·le per Setmanes Santes, per setmanes especials, o no només tinguem els alumnes, sinó vinguin els pares i s'involucrin. No només el jugar, sinó anar aula per aula o explicar els jocs. Mira, nosaltres a casa juguem aquest, que serveix per moltes coses, i no el tenim a classe, doncs porta'l tu. I ensenya'ls i als mestres i als alumnes també. Una cosa molt interessant és que, no sé si ho feu al col·le, que els propis alumnes s'involucren en ensenyar les regles del joc a altres alumnes, a altres companys. Ho feu, això? Els hi podem preguntar a l'Àxel o l'Aina, us sembla? Aina, Àxel, vosaltres a l'escola a vegades ensenyeu com es juga un joc amb un altre nen o nena? Sí, quan no saben jugar els ensenyem com es juga.
Molt bé. I jo he vist que avui, aquí al costat, que alguna vegada aixecàvem més el to de veu, hi havia nens que algun joc no coneixien i no hi havia cap mestre que ensenyés els jocs. Com ho heu fet, Àxel? Alguns nens que també estaven jugant al lloc on estaven jugant aquells nens, li deia, les regles són aquestes, es comença així, s'ha de tirar tres daus... Per tant, Sergi, jo crec que t'ho han respost. Perfecte, genial. Sí, sí. Llavors, Felipa, estem parlant molt d'intentar integrar els joves, els adults. En la presentació que han fet els nens i nenes del Sol i Vent hem vist molta diversitat d'alumnes, no? I llavors ara a les escoles estem treballant amb el decret d'inclusió, no? Llavors, creus que el joc és una eina que ajuda en aquesta inclusió en els centres? Sí. Sí, sí que ajuda, perquè, a veure, clar, és que estem parlant de, potser, jocs de taula, però és que jocs hi ha de molt tipus, no? I llavors hi ha molts de nivells, hi ha moltes maneres de jugar, i, evidentment, la feina del docent i de l'assessorament que es pugui tenir, no?, tant d'especialistes com de nosaltres mateixos, és també adaptar els jocs a la població que tenim. Vale? És a dir, la població vol dir els alumnes que tenim a l'aula. Llavors, potser un grup farà un tipus de joc i l'altre farà el mateix, però igual hem canviat les normes, per què? O la manera de fer, o els nivells, perquè ens hem d'anar adaptant. I és molt més fàcil perquè veiem que tots estem jugant. Que a vegades el que ens passa a les aules és que, esclar, si un nen està fent una cosa i l'altre fa una cosa de molt diferent, doncs clar, ningú volem ser diferents i tots som diferents. Clar, aquí estem, tots els que estem, doncs som diferents, no? Vull dir, tenim coses, clar, tots som persones, però dins de la persona som tots molt diferents. Llavors, a les aules ens passa això i en canvi, si fem aquest tipus d'activitats més lúdiques o la gamificació o el treball amb jocs, no?, basat en jocs, tot això fa doncs, que puguem treballar cada nen al seu nivell i sentint-se tots part del conjunt, de la comunitat, sense que ens sentim malament perquè aprenem més lent o que aprenem més ràpid, no? Vull dir que això, i també ja es crea, sobretot, a més de tot el que aprenem, es crea un respecte, no? El respecte a tots, no? Perquè tots podem fer coses com els altres, jugar, cadascú en el seu nivell i amb els seus aprenentatges, però tots podem jugar. Molt bé, em sembla, Felipa, que no es podia explicar més bé, que el joc de taula és una eina inclusiva. Ai, no. La Mireia ens ha dit que els jocs de taula ens ajuden a aprendre. Tu estàs d'acord amb la Mireia? Sí. Sí. Tu ens sabries dir algun joc que t'ajuda a aprendre i què t'ajuda a aprendre? El ladrón del pont, perquè ajuda a saber els amics del 100. Molt bé, el ladrón del pont ens ajuda a saber els amics del 100, que per qui no sapigueu què són els amics del 100, els hi podríem explicar una mica, perquè potser pensen que parlem amb xino. Els amics del 100 què són? Per exemple, els hi podríem dir algun amic del 100? Exacte. El 80 més 20. Clar, el 80 més 20. O el 50 més 50. Exacte, per tant, els amics del 100 són tots aquells que quan els sumem, sumen 100, no? Sí. I que és molt important tenir-los a clar perquè llavors quan siguem grans els necessitarem, no? Sí. Molt bé. I... Axel, a l'escola aprenem llengua, aprenem mates, fem projectes, però també aprenem a ser millors persones. Tu creus que els jocs de taula ens ajuden a aprendre alguna cosa més que no sigui només llengua, mates? Sí, jo crec que ens ajuda a saber més jocs, a aprendre més, a respectar els companys... Val? Perquè a vegades passa que quan juguem un joc, en Toni ens ha dit al matí, és que quan fem un joc tots volem guanyar. I això com ho apreneu a l'escola? Saber perdre. Per tant, creieu que apreneu a saber perdre? Sí. I creieu que és important saber perdre? Sí. Sí, sí, no? Vol molta pràctica o poca? Poca. Poca. Mireia... L'Aina i l'Àxel ens acaben de confirmar que els jocs de taula ens faciliten l'aprenentatge, no? Però ho ha dit la Felipa, ho ha dit en Carles, ho hem anat dient tots una mica del rol de la mestra, no? És fer aquest acompanyament. Tu com a mestra, quan jugues, quin és el teu rol? El primer, passar-m'ho bé. O sigui, ells i jo. I no, simplement passar-m'ho bé com a guia, ajudar, acompanyar, però si sorgeix algun conflicte o qualsevol cosa, intentar
mantenir-me, a veure què passa i acompanyar, vull dir, és que no... Perquè és que s'ha de viure, perquè és una passada, això. De veritat que molt i molt bé. O no? O no ens ho passem bé? Val. Jo no ho sé, aquestes jornades, com anem de tempo i tot, però penso que han parlat poc, però el que han parlat ho han explicat molt clar. I tenim una molt bona representació de la comunitat i penso que s'ha conclòs molt bé, no?, la jornada d'avui. Llavors, no sé si des d'aquí baix al públic voleu fer alguna pregunta a en Carles com a família, a la Felipa com a psicopedagoga, a en Sergi, a l'Àxel i a l'Aina o a la Mireia. I si no, doncs no ho sé, aquí al costat tenim moltes ganes de jugar, tenim ganes de preguntar als nens i nenes de sisè del joc, però també tenim ganes de respondre el que necessitin saber, no? Llavors, no ho sé si algú d'aquí baix vol fer alguna pregunta. Canviant el joc. Clar. No, jo volia dir, és el que ho ha comentat abans en Toni, hi ha milers de jocs i és buscar un joc que ens vagi bé a tots. No? Llavors és mirar de buscar un joc que en aquells nens que tens en allà els enganxi. O bé per la temàtica o bé pel que sigui. A nivell educatiu, clar, el fet és que quan inicies un tipus de joc és que hi hagi el factor sorpresa, no? És a dir, que hi hagi, no sé, crear un clima a l'aula, que hi ha aquest clima faciliti que els alumnes ja no tinguin ganes de dir que no, no? Vull dir que ja estiguin tots a l'expectativa, que tots estiguin, bueno, doncs amb aquella il·lusió de dir què passarà, què farem, com ho farem, i clar, doncs aquí hi ha el quid del professor, no? De crear aquest clima que faciliti, doncs que ja només que entrin a l'aula, aquells alumnes ja tinguin ganes de saber què passarà més endavant, què farem, què no farem, no? És crear el factor, no, doncs de quedar-se, oh, què faré ara, no? La sorpresa aquesta per continuar. Molt bé, doncs ja ho saps, Montse. A nivell de casa, a nivell de família, de diumenge a tarda, jo faria servir la narrativa, que en Toni també ens ha parlat d'ella. Si al nen li agrada molt el moviment Star Wars o el futbol o Pokémon o no sé què, tenim la sort i el desavantatge al mateix temps de que hi ha jocs de tot. Així que a algun o altre li encaixa segur. Alguna altra pregunta? Ho heu explicat molt bé, tots i totes. No? Val? Doncs fins aquí, no? Bueno, us volia demanar això, un fort aplaudiment, perquè penso que